a todos los aficionados, empezando por mí, ¿no? Y luego tú me dices, oye, la final, la Champions, que en el Bernabéu, y que la gane el Barça, dices, hostia, ¿dónde hay que firmar para que no pase esto? O sea, no, ya te tengo que decir, oye, que no la gane el Madrid. Hostia, pero que el Barcelona en el Bernabéu... No, pero es que... Sería el peor momento de la historia del Madrid, el peor. O sea, no puede haber un escenario peor para un club. No puede haver una humillación més grande. Fixeu-se que el Mario, És que seran de Villarato. carinyo del món, ens ho ha dit aquí, vale? Vull dir, si ho diu Latinato, aquí, diran. imagina el que es diu a Madrid. Clar, ell, des del cor, li surt un parany que nosaltres no hi hem de caure. Quin parany diu? I m'entendrà perfectament. És que, clar, vosaltres esteu remenant l'olla que ja veu coure l'any passat, heu introduït Ibrahimovic, vale? Molt bé, a mi tot aquest argument em sembla bé perquè és cert. Ara anem a comparar la meseta. La meseta resulta que la olla que van començar a moure i van fotre dintre a Huntelaar, van fotre dintre a Fauber, a Fauber, a Robben. Clar, van fotre tot això Com l'Enrique. i llavors han començat. No estamos discutiendo Enrique, que Rison, no, pero claro, es que fichan a Huntelaar, fichan a Fauber, fichan a... Bueno, echan a Robben. Llavors, passa tot el que passa. Òbviament, vosaltres esteu amb el mateix punt que nosaltres l'any passat. Però és que nosaltres l'any passat, que era el primer any de moure l'olla, ja fèiem espectacle. Ja el fèiem. Per tant, el problema de Madrid probablement vingui accelerat per un tema de pressa històrica. D'acord que la pressa històrica de Madrid ve de fa 2 anys. Però és que a Madrid tot, i a Barcelona tot, es superamplifica. Per tant, és que fa 2 anys que el Madrid no guanya la Lliga. Uf, fa 2 anys. Es que por eso ficha, fa 2 años por que eso se gasta 300 millones de euros. Se gasta lo que se gasta y quieren de hoy corto para plazo, hoy. claro. Sí, pero entonces lo único que estoy diciendo es no debemos caer en la trampa de dir és que clar, és que el Barça està seguint disfrutant el que ja va acollir l'any passat. Però és que el Madrid, per exemple, té un problema que no està acostumat al Madrid. No és el problema, dius, és que no guanya res. Perquè un equip gran com el Barça o el Madrid, què necessita? Ho guanyes tot. Escolta, adiós, Barret i el Barça. Tu guanyes la Lliga, gran temporada. Guanyes la Copa d'Europa, gran temporada. Y per salvar la temporada tienes que guanyar la Copa del Rey. Dius, mira, hay un año mal, hemos quedado segundos en la Liga, en la semifinal de la Copa de Europa, pero va a la Copa del Rey. La salva justet. La salva justet, con un 5 aprobado y pasas cursos. Sí. Progresa de Pero claro, si tú dices, nada en la Copa, y a més t'elimina l'Alcorcón. No fos res... Llavors no hi ha qui ho aguanti. No, pero el gran problema, Charlie, eso en condiciones normales. El gran problema del Madrid, que tiene un equipazo y que posiblemente hace 10 años ganaría la Liga de calle. Pero el gran problema del Madrid es que ha coincidido con un ciclo del Barcelona que tiene sensación que va para largo, que es impresionante. O sea, la plantilla que tiene ahora mismo el Barcelona, que es la envidia del mundo, es difícil. Al Madrid està fent aquesta